Bé, doncs seguim perquè tenim un marató avui, no? Hem estat escoltant el Constantí Serrallonga, que ara doncs, està a la fira, com va comentar, i ja us han dit que va ser gerent de l'Ajuntament de Barcelona, que és l'Ajuntament de Barcelona és el segon ajuntament, el segon municipi més dens d'Espanya, d'acord? I ara tenim a nosaltres l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, que és el tercer municipi més dens d'Espanya. No? Barcelona és el segon, el primer és Hospitalet, el segon és Barcelona, el tercer és Santa Coloma, el quart és Cornellà i el cinquè és Badalona. És a dir, aquests cinc ajuntaments són els més densos d'Espanya, vol dir que la conurbació metropolitana de Barcelona és l'espai de més densitat urbana del país. No? I Santa Coloma és especialment dens, no? I com suposo que la Núria doncs, tindrà ocasió de comentar. Bé, presento molt breument la Núria. La Núria Parlon és llicenciada en Ciències Polítiques per l'Autònoma, la Universitat Autònoma de Barcelona. És curiós perquè Wikipedia en castellà diu que és llicenciada per la Universitat de Barcelona, a Wikipedia en català diu que és per la Universitat Pompeu Fabra i, de fet, és llicenciada per la Universitat Autònoma de Barcelona. O sigui que és curiós perquè les tres universitats del màster, doncs ella ha sigut llicenciada per totes tres, diguem-ne. No? És, per tant, politòloga, porta ja bastant temps en el Partit Socialista, des de fa molts anys. Va començar a treballar en l'administració pública com a política, com a responsable de la política a l'Ajuntament de Santa Coloma, com a regidora des de l'any 2009, com a regidora de Ciutadania, ara té poc més de 40 anys, té una filla de 10 anys, així ens li acabo de presentar tots els aspectes, que té un nom islandès perquè es veu que li va agradar molt Islàndia i li va posar aquest nom a la seva filla. I a més, doncs, ha tingut un moment especialment complicat a l'Ajuntament de Santa Coloma, perquè l'Ajuntament de Santa Coloma va patir un cas de corrupció o de pressuposada corrupció amb l'antic alcalde, Bartolomé Muñoz, més conegut com Barto, a Santa Coloma, i ella, que era regidora, diguem-ne, va substituir-lo abans de les eleccions del 2011. El 2011 es va presentar com a primera representant del Partit Socialista i va aconseguir l'alcaldia, però va perdre la majoria absoluta que tenia el PSC a les anteriors eleccions, i a les últimes eleccions municipals d'ara fa un any, no? Ahir va fer un any que la van tornar a investir com a alcaldessa de Santa Coloma, a les eleccions de fa un any, del 2015, va tornar a recuperar majoria absoluta. O sigui que és dels pocs casos, que jo sàpiga, a Catalunya, on el PSC ha obtingut majoria absoluta en un ajuntament dels més importants de Catalunya, com és Santa Coloma. Per tant, diguem-ne, com a gestora política o com a política, diguem-ne, ha demostrat una capacitat de presència important. I li vam demanar que tingués aquesta capacitat d'explicar-nos doncs, què passa amb una crisi política que té també elements de gestió, no? i que ens situés amb la seva formació com a politòloga també en aquests temes, no? que és el final de... Jo he pogut sentir el final de Constantí Serrallonga, no? Que parlava de les relacions entre política i gestió, no? I aquests elements politècnics, que a vegades diem, no? de política i tècnica, i com ella, des de la posició més política, però coneixent molts dels elements de forma de fer de l'administració pública, doncs és interessant. També destacaria un altre tret, i amb això acabo, que és la seva presència molt constant a les xarxes socials. No? Si poseu a Twitter Núria Parlon, veureu que té una mena d'acrònim que posa Parlon al peu del carrer, perquè la constant presència tant al carrer com a les xarxes socials de l'alcaldessa em sembla que és un tret molt característic d'ella i que jo també valoro com a intent de posar-se al dia de lo que és també les formes de relació política. Doncs Núria, quan vulguis. Gràcies. Bon dia a tothom i agraïda per la presentació que m'ha fet el Joan Subirats. De fet, jo vaig ser alumna a l'Autònoma del Joan Subirats en algunes de les assignatures bàsiques de ciència política, com és ciència política i anàlisi de polítiques públiques. La meva feina en el marc de l'Ajuntament, abans de fer el salt a la política, jo soc funcionària de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet i bàsicament vaig estar
bastant temps treballant en els primers processos de participació ciutadana, en el moment en el que els ajuntaments prenien allò el testimoni de millorar la democràcia representativa, el concepte de votar cada 4 anys incorporant processos de participació ciutadana. Vam tenir un primer cicle i ara estem en una segona fase que després, en algun o altre moment de les reflexions que vull compartir amb tots vosaltres, podrem apuntar. He llegit una mica com s'havien presentat el conjunt de les ponències que donen cos a aquesta cloenda del màster universitari. La primera ponència de l'Agustí Colomines parlava de la importància de la virtut pública, no? I el concepte de virtut pública clarament és molt ample, però sí, ens situem en l'àmbit de l'administració pública, té unes connotacions molt clares, orientades a la transparència, orientades al bon govern, però sobretot, sota el meu punt de vista, orientades a aquesta capacitat que han de tenir els governs, i especialment els governs locals per la proximitat amb la ciutadania, de reforçar aquelles polítiques públiques que s'impulsen des del govern, si pot ser, amb la complicitat també de l'oposició en moments determinats, sempre han de tenir aquella corretja de transmissió amb el que passa a la ciutat i amb el que els moviments associatius organitzats o de manera informal pensen del que ha de ser la ciutat. Això no és populisme. A vegades, sobretot determinades opcions situades en models de gestió basats en piràmides clarament molt jeràrquiques, models molt gerencials en el sentit negatiu de la paraula, no en el sentit que us exposava fa un moment el Constantí, no? de gestió i gerència pública com un valor per dignificar l'activitat de l'administració pública davant amb la clivella habitual de gestió privada eficient, gestió pública ineficient. Després també parlarem d'això, no? Però és importantíssim que siguem capaços d'aquest vincle continu i constant amb la ciutadania es pugui traduir a una major interpretació o una millor interpretació d'aquesta realitat. Dic que defugim del populisme perquè, sota el meu punt de vista, populisme no és estar en contacte amb la gent o ser actiu a les xarxes socials, com deia abans el Joan Subirats. De fet, ahir, després del debat, era just després del debat, una veïna de Santa Coloma m'enviava un tuit i deia a veure si ara pel Twitter tinc més sort, perquè hi havia penjat una foto a Facebook on deia i mostrava la fotografia, gairebé el fòssil d'un ratolí en el seu carrer. I el més significatiu d'aquesta fotografia i del fòssil, i s'adreçava a mi dient que feia una setmana que no havien retirat el fòssil del ratolí, és que feia una menció a Ahora Podemos. Però clar, el conte d'Ahora Podemos no de Santa Coloma de Gramenet, sinó el conte d'Ahora Podemos global, que té més d'un milió de seguidors. Per tant, jo vaig pensar, el community manager d'Ahora Podemos deu estar flipant perquè deu conèixer, serà conscient que assisteix Santa Coloma, i evidentment això ja ho sap, però sobretot es quedarà amb la imatge del fòssil del ratolí. Què us vull dir? Que avui dia la interacció amb la ciutadania és contínua i constant i per tant el nivell d'exigència que tenim els càrrecs públics, els electes, és també molt elevat. I quan dic que no és populisme escoltar la ciutadania, el vull diferenciar del que sí que seria populisme, que és dir que sí a tot. Això el Quim Brugué, que també vaig tenir l'oportunitat d'aprendre amb ell a Ciències Polítiques a l'Autònoma, ho deia molt clar. És a dir, escoltar la ciutadania no vol dir-li sempre que sí a tot allò que demana, sinó al contrari, ser capaços d'obrir aquests espais formals o informals de debat constant per analitzar quines són les prioritats que ha de tenir una ciutat. I per tant, per analitzar les prioritats que ha de tenir una ciutat en un marc que no podem deixar de banda, que és que els pressupostos són anuals i són limitats, i més en ciutats com la meva, que no tenim un pressupost, podríem dir, elevat, sinó més aviat baix per gestionar una realitat complicada, és importantíssim aquest debat continu i constant amb els moviments associatius i també amb la ciutadania de manera informal per poder modular al màxim aquelles polítiques públiques que podem desenvolupar en qualsevol àmbit i sobretot defugir de les curses, a veure qui fa més o a veure qui promet més, que això és clarament nociu per fer, sota el meu punt de vista, una bona política i, per tant, una bona gestió. Aquest és un aspecte que crec que és fonamental remarcar-ho. Centrant-me ja en els eixos de la ponència que se m'ha encarregat, no? Que era parlar de la feina d'alcaldessa i en una mena de triangle entre ciutadania, que és una mica el que he plantejat ara en l'inici, és a dir, de quina manera reforcem els vincles amb la ciutadania organitzada o de manera informal per afinar
el que seria la transmissió d'idees, valors, conceptes a la gestió municipal, en aquest cas, i per altra banda parlàvem de gestió i de política. És un triangle que està clarament interrelacionat, és a dir, la ciutadania a dia d'avui cada cop és més exigent en relació als seus càrrecs electes. Exigeix transparència, exigeix exemplaritat i exigeix sobretot bon govern. I això es tradueix en la necessitat de definir unes polítiques públiques que han de néixer clarament de la participació ciutadana, és a dir, amb aquest binomi d'equilibri entre representació i participació, però que s'han de traduir, evidentment, en instruments de gestió que siguin avaluables, que és el que coneixem com el rendiment de comptes. Nosaltres ara, ja fa temps, com us comentava, que vam iniciar processos de participació sectorial per millorar l'afiançament de polítiques que per nosaltres eren fonamentals. I us poso exemples. El 2000, un dels reptes que tenia la ciutat de Santa Coloma de Gramenet era que l'arribada de població immigrada de fora de la Unió Europea, és a dir, les persones que són extracomunitàries, que es va donar de manera molt intensa en un període de temps molt petit, és a dir, nosaltres vam passar el 2000 d'un 4% de població immigrada al 2002-2003 a un 24%, amb una presència molt forta en determinats barris, amb cultures diferents, maneres de fer diferents, i és veritat que hi ha un cicle econòmic que apuntava a una situació de crisi que en el cas de ciutats com la meva es tradueix en la pèrdua de la feina per part de la gent i la competència pels recursos públics. Davant d'aquesta situació, nosaltres en aquell moment ja vam començar a dissenyar instruments de treball que ens permetessin posar en contacte les diferents comunitats a través d'aspectes positius i construir o treballar per una identitat col·lectiva que defugís no del conflicte, perquè el conflicte és latent i constant a les nostres societats i evitar-lo forma part de les idees esbiaixades de determinades opcions de dretes que ofereixen paradisos a les ciutats i paradisos en general a la manera d'estructurar el món basats en l'ordre, la seguretat i per tant la homogenització de les ciutats i de les persones, sinó precisament apostant per la gestió del conflicte de tal manera que no ens portés a trencar la cohesió social. Nosaltres en aquell moment ja vam apostar per crear grups de treball en diferents àmbits que ens permetessin doncs, incorporar la diversitat de la ciutat i sobretot en aquell moment també vam apostar per una política clara que crec que ha funcionat molt bé per gestionar aquesta realitat complexa que és la mediació comunitària. La mediació comunitària com un instrument per gestionar els conflictes i, per tant, enriquir-nos a partir de la gestió dels conflictes. Fa més de 10 anys que hem treballat amb aquesta metodologia i crec que a dia d'avui, malgrat la situació de crisi econòmica flagrant que ha colpejat la ciutat de manera molt clara, nosaltres tenim un bon model de convivència ciutadana, que era un dels aspectes que volíem treballar. Però, mica en mica, hem fet salts qualitatius. És a dir, no només hem fet o hem posat en marxa instruments de participació sectorialitzada, no? Per tenir el pla educatiu de ciutat, per tenir un pla de joventut i per tant un Consell de Joventut, aquells models de participació sectorialitzada, sinó que hem anat reforçant les línies d'implicar a la ciutadania en la participació en el que seria la gestió dels grans programes d'acció municipal, que són els plans d'actuació municipal. En el mandat anterior vam iniciar aquest procés de participació amb una metodologia, podríem dir, clàssica, és a dir, d'interrelacionar-nos principalment amb les principals actors o sectors organitzats, amb les entitats, doncs, les empresarials, comercials, les socials, les esportives, les culturals, les de la discapacitat, les de les dones, és a dir, les sectorialitzades per elaborar un pla d'actuació de mandat. Vam tenir bons resultats en quant a la, podríem dir, a l'encert de les propostes col·lectives i fins i tot a la priorització d'aquestes propostes, però en aquest mandat hem fet un pas més en aquest concepte de participació i implicació, que és la incorporació de col·lectius no organitzats en el debat. Aquells que habitualment interaccionen amb l'Ajuntament o es relacionen exclusivament amb l'Ajuntament com a clients contribuents. Si nosaltres, que són els que habitualment ens poden fer arribar aquestes queixes de ciutat, no? Que després també entrarem a valorar aquests aspectes i us llançaré algunes preguntes per engrescar una mica el debat. És a dir, si volem superar la lògica de que el ciutadà i la ciutadana es relacioni exclusivament o principalment amb l'administració, en aquest cas local, la més propera, simplement en clau de queixa, o fins i tot de suggeriment, que no dic que no sigui important, és molt important, però necessitem fer un pas més.
Necessitem que la ciutadania sigui conscient d'allò que el seu ajuntament gestiona, el per què es prioritzen unes determinades polítiques públiques en detriment d'altres en un moment determinat, el per què hem decidit a la nostra ciutat, en un moment de crisi flagrant, apostar clarament per triplicar els pressupostos de caràcter social. Perquè hi ha un risc, sota el meu punt de vista, i aquesta també és una reflexió que us vull llançar, que és el voler substituir el concepte de democràcia representativa i complementada i millorada amb la participació ciutadana per el concepte de democràcia directa. Perquè aquí ens podem trobar amb una situació que crec que és molt delicada i l'hem de tenir en compte, sobretot des del punt de vista politològic, que és que qualsevol decisió pot quedar negativament contaminada pel pes de lobby que pot exercir cadascun dels col·lectius organitzats a les nostres ciutats. Què vull dir amb això? I aquí també hi ha risc de populismes malentesos i de clientelismes malentesos dels quals a dia d'avui clarament hem de defugir, especialment des de les administracions públiques. Si nosaltres, per exemple, preguntéssim al sector de més de 65 anys quines són les polítiques prioritàries que hem de desenvolupar a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, la resposta que obtindria quina és? Residències per la gent gran, servei d'atenció domiciliària i, per tant, tot el que té a veure amb els serveis que ells han de rebre com a clients de l'administració local. No es relacionen exclusivament en aquest cas quan els interpel·len sobre quines són les seves necessitats com a ciutadans i ciutadanes que volen un model de ciutat, per exemple, d'oportunitat, sinó com a client. Jo soc un client consumidor i quins són els serveis que jo necessito. Seria gairebé una anècdota trobar alguna persona d'aquest col·lectiu que pensés, home, doncs també és interessant tenir llars d'infants a l'etapa 0-3 pels nens petits i les nenes petites, malgrat que siguin avis. No sé si m'explico el que vull dir. Si ens reunim amb un sector de joves, doncs probablement ens demanaran, o la seva petició fonamental serà que la ciutat tingui més espais d'oci amb la franja nocturna. Per tant, està molt bé que tinguem aquesta capacitat d'interacció i de recollir quines són les prioritats de la ciutadania, però si ens quedem només aquí i no som capaços en aquests espais, que sota el meu punt de vista han de ser clarament transversals, és a dir, no podem fer exclusivament debats sectorialitzats, sinó que hem de posar el conjunt de la ciutadania a compartir model de ciutat i a pensar en el model de ciutat en global i no exclusivament en clau de, com us deia, de client consumidor, guanyarem molt més perquè tothom tindrà en el seu imaginari quin ha de ser el model de ciutat per garantir aquelles prioritats en les quals tots hi podem estar d'acord més enllà de les nostres necessitats immediates. Els pressupostos participatius que estan tan de moda ara i que tots els ajuntaments, inclòs el nostre i el meu, estem dissenyant polítiques per tal de poder destinar unes partides a que es decideixin pel conjunt de la ciutadania, està molt bé, però s'ha d'analitzar de quina manera es fa perquè no s'acabi convertint en el meu carrer s'ha d'arreglar, el meu parc infantil, el que tinc a la vora, és prioritari i per tant jo, com que tinc més força perquè vaig a l'assemblea de votació i porto més gent, guanyo l'assemblea i guanyo, per tant, la inversió que s'ha de prioritzar. És a dir, són aspectes que hem d'incorporar en els models de participació ciutadana i d'implicació de la ciutadania, però que prèviament requereixen, sobretot, que és la part, sota el meu punt de vista, més complicada, de ser capaços de pensar la ciutat com a ciutadans i no exclusivament com a clients contribuents. I aquesta és la part més complexa. I és la part de la que ens porta clarament a la conciliació d'interessos i a la conciliació d'actors. Necessitem, per tant, per fer-ho això possible, uns bons equips tècnics i gerencials. I aquesta és una realitat de la qual no podem defugir. La eficiència a l'administració pública o la productivitat a l'administració pública, sota el meu punt de vista, no es pot mesurar exclusivament en criteris gerencials incorporats de l'empresa privada. Jo crec que aquest és un dels errors que sovint s'ha comès a l'hora de plantejar el model d'administració pública, que és automàticament fer una mimetització dels paràmetres amb els quals es mesuren, o els indicadors amb els quals es mesura l'eficiència amb l'empresa privada, traslladar-ho a l'empresa pública. Perquè hi ha una part
de recorregut d'aquesta inversió que s'impulsa des de l'administració pública, que si es medeix exclusivament en base als indicadors d'estructura, procés i resultat, però l'eficiència es medeix exclusivament en termes de gestió econòmica, doncs és molt fàcil que determinades opcions de dretes diguin que el servei de transport públic és deficitari o que les polítiques de promoció de l'habitatge públic són deficitàries, perquè consideren la despesa pública no com una inversió en oportunitats, no com una inversió per reduir l'esquerda de desigualtat que tenim a les nostres ciutats i que s'ha incrementat en els temps de crisi, sinó simplement mesurem els serveis públics en concepte de cost-benefici. Però el benefici es mesura exclusivament en termes individuals i no col·lectius. I això té un risc molt important. De fet, la llei de contractes vigent a dia d'avui va en contra precisament de mesurar o tenir en compte criteris complementaris a exclusivament el cost del servei. Fet que dificulta moltes vegades que des de l'administració pública podem i puguem treballar de manera més clara amb sectors d'economia social, col·laborativa i cooperativa, els quals no poden competir amb empreses que a dia d'avui estan especialitzades en la neteja dels aeroports i el dia següent s'especialitzen en la gestió a l'etapa 03 sense cap problema. I a més es presenten als concursos públics amb uns preus amb les quals les altres empreses col·laboratives, cooperatives, amb un model, per exemple, d'aprenentatge clarament basat en els interessos dels infants, si ens centrem en el que seria el model de llar d'infants, no poden competir amb aquests grans nivells d'empreses que es presenten a concursos a tot arreu i que a més els guanyen. Sense que nosaltres, en aquest cas com a gestors de l'administració pública, puguem incloure criteris que permetin valorar altres elements d'eficiència en la gestió d'un servei públic. I a més, crec que hem de ser clarament defensors de la gestió pública perquè tenim dades comparades que ens demostren que les empreses privades no són més eficients que les públiques. De fet, el deute públic d'Espanya s'ha incrementat de manera exponencial per la mala gestió de les empreses privades, incloses les que formen part del sistema financer. Perquè no hem hagut de rescatar almenys a dia d'avui els ajuntaments del Montoro, sí que ens haurien de rescatar en segons quins moments, pels criteris d'estabilitat pressupostària que s'imposa, que van clarament en contra del que és la democràcia local. Però més enllà d'això, no s'han rescatat ajuntaments, s'han rescatat bancs amb diners públics, incrementant de manera exponencial el que s'anomena deute públic. Però no només s'han rescatat els bancs, sinó que a dia d'avui ens trobem amb impugnacions de legislacions impulsades per iniciatives legislatives populars, com ha estat la llei 24-2015, que demanava algú tan clar que era que els pisos que aquests senyors tenen buits, que a més pertanyen gairebé al sector públic perquè han estat consolidats en el compte d'explotació deute pública, com era el Banc de la Sareb, compleixin amb la funció social de l'habitatge. És a dir, que els puguin llogar a un preu que la gent pugui pagar, per evitar precisament que a ciutats com la meva o ciutats altament denses, com abans apuntava en Joan Subirats, que moltes, la gran majoria, estem a l'àrea metropolitana, no ens trobem amb els problemes de convivència que suposa tenir pisos buits en barris en els quals es degraden, en els quals els veïns no viuen amb confortabilitat, que són objecte d'ocupacions, podríem dir, per usos no adequats i que generen problemes de convivència. Que després algunes opcions de dretes es passegen per aquests barris prometent ordre i seguretat i expulsar a tots aquells que molesten. Aquestes són les contradiccions del cicle polític i del cicle de la mala política en quant a la gestió pública de lo local. Per tant, reivindiquem la gestió pública, dignifiquem la gestió pública i posem la política al benefici d'aquesta dignificació. I per altra banda, intentem fer política amb una interacció contínua i constant amb la ciutadania, que la ciutadania visqui la seva participació en la política directa que li afecta, com és de manera clara la local, de forma de ciutadà actiu i compromès, no només ciutadà que rep serveis i que per tant
els valora en una enquesta telefònica, no? Que això és la pròpia perversió del sistema, és a dir, hem d'implicar la ciutadania, però l'hem d'implicar en un model de ciutat on s'entengui que la igualtat d'oportunitats té un cost d'oportunitat, valgui la redundància, que no ens pot portar a poder tenir probablement en tots els barris un teatre, en tots els barris un poliesportiu i en tots els barris tots els serveis per no haver-nos de moure, malgrat que després paguem el gimnàs per fer esport i estar en forma. Si volem ciutats sostenibles i volem ciutats en les quals es respiri millor, hem de fer ús del transport públic i ús del transport alternatiu al cotxe. Però tothom vol aparcar al carrer ràpid i ja. Per tant, són aquests debats que els hem de tenir, que requereixen de temps, que requereixen també d'una formació en el que seria l'ofici de la ciutadania. Hi ha un llibre que crec que està molt bé en aquest sentit, que malgrat que teoritza o reconeix les principals teories contractualistes o comunitàries des del punt de vista teòric, no? Que contraposa els models contractualistes als comunitaris, rols en relació a Habermas, però fa un anàlisi molt important de quin ha de ser l'ofici de la ciutadania, que és un llibre que crec que probablement ja està descatalogat del Fernando Bárcenas, però que val la pena fer una lectura, precisament, sobretot els que estem des de la gestió pública, especialment perquè si hi ha un àmbit de decisió política en el qual s'han de prendre decisions cada dia, amb risc d'assaig-error, és la política municipal. Nosaltres no podem no prendre decisions. En l'àmbit de la política municipal, malgrat les contradiccions que es poden donar entre promocionar la participació, fer possible la implicació de la ciutadania i la gestió immediata, malgrat que aquí hi ha contradiccions contínues, nosaltres no podem renunciar a la presa de decisions o a allò que es pot fer en altres nivells d'administració pública, que és que les decisions es prenen per decantació. En l'àmbit de la política municipal, la decantació no existeix, s'han de prendre decisions i aquestes decisions, evidentment, tenen uns costos. Habitualment, els costos són de no contentar mai a l'oposició perquè demana més implicació, més participació, més temps. I això és algo que s'ha de conciliar amb la necessitat de prestar, en aquest cas, uns serveis o donar una resposta immediata a una situació que ens apremia. Perquè qui ha estat donant respostes a les situacions més flagrants de crisi econòmica que s'han donat en cadascun dels nostres municipis amb instruments de gestió que han estat tallafocs, però com a mínim han permès parar el cop als ajuntaments. Ja sigui a través de les polítiques actives d'ocupació, que les ha intentat laminar també el govern de l'Estat amb la llei de l'Lrsal, que ens ha generat una immensa inseguretat jurídica davant de serveis bàsics que estem prestant des dels ajuntaments i que esdevenen clau per garantir aquesta cohesió social, polítiques actives d'ocupació, polítiques contra la violència de gènere, que es parla molt poc, però són clarament importants per l'impacte que està tenint això a dia d'avui, vinculat a la situació també del binomi de crisi, vulnerabilitat de determinades dones i dels seus fills i filles. És un aspecte que som la majoria dels ajuntaments els que tenim a dia d'avui protocols d'abordatge integral de la violència masclista, i tot això ens queda laminat amb normatives que ens venen imposades que nosaltres no podem contrarrestar més que amb una màxima, que és complir criteris d'estabilitat pressupostària. Per tant, si vius en una ciutat que compleix estrictament amb els criteris d'estabilitat pressupostària, per tant no té plans de sanejament, si vius en aquella ciutat ets afortunat, afortunada, i et pots beneficiar d'aquestes polítiques que desenvolupen aquells ajuntaments. Si tens la mala sort de viure en una ciutat que no compleix amb els criteris d'estabilitat pressupostària, per tant té plans de sanejament i intervenció per part de l'Estat, doncs et trobes en una situació en la que aquests serveis els deixes de rebre. Amb els greuges que es plantegen entre els ciutadans i ciutadanes que a priori tenen els mateixos drets, depenent del territori en el que estiguin, vivint, més enllà de la sensibilitat o no dels propis governs municipals. Per tant, per concloure aquesta intervenció, apuntar-vos també que a vegades la nostra feina, no? La feina d'un alcalde, d'una alcaldessa, dels regidors, les regidores, amb els seus equips, és projectar model de ciutat i fer-ho en la mesura del possible seguint les línies que jo us apuntava, no? De conciliació d'interessos, de formació, informació contínua i constant perquè la ciutadania s'impliqui en la ciutat no només com a client i contribuent, sinó com a ciutadà ple en quant a drets, però també actiu i actor quant a responsabilitats en la millora de la seva ciutat,
projectar projectes estratègics, no? Ara ja hem superat l'època dels skylines, això ja s'ha superat, i dels edificis singulars, tothom havia de tenir un edifici singular, tothom havia de tenir un skyline destacat, eren polítiques de bonança econòmica, això, per sort, la crisi ens ha apartat d'aquest model, però també és cert que aquesta interacció contínua i constant amb la ciutadania, els responsables polítics, els càrrecs electes, a vegades els porta a sentir, podríem dir, certa frustració. I això ho vull llançar de cara al debat. Perquè també us pot passar com a professionals de l'administració pública. Pots passar-te un mes, mes i mig, dos mesos, dissenyant un gran procés de participació, una bona campanya de comunicació, que no vol dir excessiu cost, sinó bona gestió per les xarxes, per informar d'un projecte estratègic de ciutat, com pot ser l'arribada de la universitat, d'una universitat pública, i la importància que això té per la dinamització de l'economia. I tothom pensa, no, després d'aquesta feina, que s'ha fet en equip, que s'ha treballat, que s'ha parlat amb tots els actors, que tothom la valorarà moltíssim. Doncs habitualment no és així. Habitualment, quan vas explicar un projecte d'aquest tipus a barri, districte a districte, es dediquen 5 minuts a dir que sí, que està molt bé, però que bueno, i la resta, els problemes del fòssil, del ratolí, de l'il·luminació que és insuficient, de que la policia passa poc pel carrer, que els carrers estan bruts i que no es fan les podes. Us llenço aquest missatge perquè si teniu pensat algú o alguna enfocar la vostra carrera professional a l'àmbit de l'administració local, aquesta és una realitat que l'hem de tenir en compte i que no ens ha de frustrar, tot el contrari. Són situacions que parteixen del principi de subsidiarietat i de la gestió contínua i constant d'una realitat que és la que afecta el ciutadà i la ciutadana i se li ha de donar resposta, però tampoc no ens podem quedar atrapats en aquest nivell de la immediatesa de la gestió. Perquè llavors sí que tenim el risc, que abans us apuntava, de que la proximitat s'acabi convertint en política populista i d'això hem de defugir. Perquè una poda no pot ocupar un debat de promoció econòmica a la ciutat o de model d'economia que volem promocionar. Per tant, contínuament s'està treballant en diferents nivells, alguns molt de la immediatesa del dia a dia, altres clarament basats en allò que m'afecta directament sense pensar en la globalitat i part de la nostra funció, en aquest cas com a càrrecs electes o com a personal directiu, tècnic, que està treballant en els ajuntaments, és conciliar aquestes realitats per donar-los la canalització adequada. Per tant, democratitzar la ciutat a partir de la participació, per altra banda, fer polítiques públiques que siguin clarament avaluables, que surten d'aquest procés de participació contínua i de relació contínua amb la ciutadania, i sobretot també prioritzacions adequades a la capacitat real del municipi i sobretot a la resposta clara, a la qual jo crec que no podem renunciar en moments com els d'ara, que és garantir aquesta igualtat d'oportunitats. Tot i que hem de defugir de pensar les polítiques públiques i socials en concepte de pla de xoc. No podem planificar les polítiques socials com si fossin contínuament un pla de xoc, perquè les polítiques socials és redistribució de riquesa i, per tant, han de respondre a lògiques diferents als plans de xoc o als plans d'emergència. I jo deixaria aquí la meva intervenció. Moltes gràcies. Disposem també de 5 minuts per recollir algunes qüestions que es vulguin plantejar. Algú s'anima? Endavant. Jo volia preguntar, no està com Santa Coloma amb el percentatge d'immigració, com es fa per, diguem, de quina base es partís i quins instruments s'utilitzen per a garantir també la participació dins del col·lectiu municipal, dins del col·lectiu ciutadà de la població immigrada? Espera't, recollim alguna pregunta més perquè així ens afegirem. Algú més? Sí, allà, endavant. ¿Cómo ha afectado directamente a su municipio la nueva ley de entidades locales? Y, bueno, un poco de crítica, ¿no?, sobre esta nueva ley que se ha aprobado sin consentimiento o sin saber qué opinan los municipios. ¿Algú més? Jo afegiria una tercera i així ens cloc. Que seria, què opinaries sobre una ampliació, o sigui,
Hi ha una frase del José Ángel Cuerda, que va ser alcalde de Vitoria molts anys, que sempre repeteixo, que diu, deia, donde acaben mis competències empiezan mis incumbències, no? I expressava una mica el que tu has expressat, no? És a dir, que l'Ajuntament no té capacitat moltes vegades de dir això no és meu perquè el problema està allà. Tu creus que ho trobaries positiu que els ajuntaments tinguessin més presència en polítiques educatives, sanitàries o socials? És a dir, per exemple, en el cas de Barcelona, això passa perquè per la llei de grans ciutats hi ha un consorci, no? Hi ha un consorci de salut, un consorci d'educació, un consorci de serveis socials. I això permet una lògica de partenariat en aquest terreny. Per exemple, si això es pogués aplicar a Santa Coloma, ja series favorable? Bé, deixem-ho aquí, endavant. La participació de la població immigrada és el que apuntava en una part de la meva intervenció. Nosaltres, quan canvia la fesomia de la ciutat en clau de percentatges de població immigrada, ràpidament entenem que necessitem donar una resposta diferent a la que fins ara aplicaven els nostres barris, no? Perquè en principi doncs, estem parlant de la incorporació molt, molt, molt intensiva de persones que parlen altra llengua. Nosaltres els col·lectius principals d'immigració que tenim a Santa Coloma és la població xinesa, per tant, amb dificultats, podríem dir, d'incorporació a la vida quotidiana simplement pel desconeixement de l'idioma, i població especialment marroquina i equatoriana. Són els tres grans col·lectius. Aquí què vam intentar fer? Diferents iniciatives alhora. Al principi vam començar a treballar amb el que seria la incorporació d'aquests col·lectius en els processos de participació de la ciutat. Àmbit comercial, que és un sector en el que ells estan molt present, àmbit cultural, defugint de connotacions purament folklòriques, però tampoc no renunciant amb elles, com qualsevol altre col·lectiu d'arreu d'Espanya que tenen les seves activitats culturals, però no exclusivament, i per altra banda una incorporació activa i clara en el moviment associatiu i de barri. Clar, això al principi costava molt, perquè és veritat que hi ha conflictes que no tenen a veure estrictament amb que les persones siguin de llocs diferents, però sí que desconeixement de les normes de, podríem dir, de convivència, no? Això ens succeïa a Santa Coloma. Llavors aquí és quan nosaltres vam començar a treballar amb la mediació comunitària com un instrument per resoldre conflictes, no? I ho poso com a exemple perquè crec que és molt interessant que després de més de 12 anys de tenir un equip de mediador que treballa a tota la ciutat durant tots els dies de l'any, a qualsevol hora, amb torns diferenciats, al principi aquest equip bàsicament gestionava conflictes de convivència entre col·lectius diferents. Temes de neteja a l'escala, tema de l'ús intensiu de l'espai públic, tema de cultures vinculades a l'alimentació que són clarament diferents, no? Com penjar la carn al pati de llums. Pues clar, això era un pollo realment i la gent s'esverava i a més hi havia grups polítics que per sort a dia d'avui no tenen representació en el nostre ajuntament però que s'abonaven a aquest tipus de conflictes i totes les ajudes pels immigrats i tot pels immigrats i generaven confrontació, no? A dia d'avui, aquest equip de mediació treballa tant o més que fa 3-4 anys, però bàsicament resol conflictes que són estàndards. És a dir, un gos que aborda i que crea problemes en la comunitat de veïns. Això és estàndard. I pot ser una persona immigrada que utilitza el servei de mediació precisament per una problemàtica d'aquestes característiques. Per tant, el servei de mediació comunitària ja no està intervenint en conflictes convivencials, sinó que intervé en conflictes convivencials relacionats amb la interculturalitat, sinó que intervé en qualsevol problemàtica d'una comunitat de veïns. De veïns o veïnes, un espai públic, perquè es fa també molta intervenció en l'espai públic. Estem parlant gairebé de segones generacions a la nostra ciutat. Per tant, els espais normalitzadors bàsics d'aquesta convivència, d'aquesta garantia de normalitat, que és el que nosaltres volem, estan a les escoles i estan als instituts, on ja tenim les segones generacions i són els que han de rebre les mateixes oportunitats que la resta precisament perquè no hi hagi ciutadans i ciutadanes de primera i segona generació. La seva participació activa i constant a les associacions de veïns ja és una realitat. I és una realitat i alhora, per exemple, la fira que es fa al barri del Fondo, molt vinculada al comerç, no? Amb aquesta lògica de que el comerç és convivència, que el comerç és intercanvi, que el comerç suma i no resta, en el sentit ben entès, el comerç veïnal, el comerç de barri,
els que treballen en l'elaboració de, per exemple, la fira que ja fa 5 anys que l'estem fent a Santa Coloma, que són els sabors del món, el barri del Fondo, que gira al voltant de la gastronomia intercultural, perquè nosaltres tenim el campus universitari de la UAB sobre ciències gastronòmiques i culinàries, el lideratge que tenen les persones immigrades, però dintre d'associacions plurals, és molt alt. És a dir, plurals vull dir que hi ha veïns i veïnes d'arreu, d'Andalusia, d'Extremadura, de Catalunya i del Marroc o de Xina, no? I jo crec que aquí ens ha servit molt el no tapar el que podia haver estat un problema, no mirar cap a una altra banda, sinó afrontar-lo, i afrontar-lo precisament fent prevaldre els principis de l'acció comunitària com a factor clau per trencar barreres, per trencar murs i per facilitar la convivència. Això no vol dir que no hi hagi problemes. Si nosaltres, per exemple, durant un determinat moment de la ciutat, joves que han estat en els centres de menors i amb 16 anys surten al carrer sense família, sense cap tipus d'arrelament, sense cap tipus de vincle amb la comunitat i es dediquen a fer robatoris o furts, algú podrà utilitzar-ho i dir que els immigrats són sinònim d'inseguretat. Però això és una distorsió de la realitat. És a dir, això no és anar a l'arrel del problema. Anar a l'arrel del problema vol dir que tenim unes institucions, en aquest cas de caràcter públic, que no garanteixen que aquestes persones tinguin oportunitats. Perquè quina diferència hi ha entre tenir 16 o 17 anys? L'abisme del carrer i l'abisme d'haver de buscar-te la vida, no? Llavors, clar, depèn de com vulguem enfocar els problemes, són problemes o simplement són mancances a l'hora de gestionar una realitat complicada, no? Pel que fa al tema de l'Alarsal, ho he comentat també, és una clara laminació de les competències del món local i efectivament és una clara laminació d'un sistema democràtic que es promou des dels ajuntaments, amb aquestes xarxes informals que ens impliquen tant en la gestió dels refugiats, molt més que l'Estat, com en una problemàtica relacionada amb l'ocupació o de la violència de gènere, per triar així tres grans exemples, i a ells això no els interessa. O sigui, ells volen convertir els ajuntaments en gestories de serveis, clavegueram, policia local i poca cosa més. Però clar, això és matar la vida d'una ciutat i matar la fortalesa del sistema democràtic des d'aquest punt de vista de la proximitat i de l'enfortiment de ciutadania i governs públics, no? Per tant, és una llei que a més genera molta inseguretat jurídica, que és clarament perversa en el sentit de dir una altra vegada que el sector públic és ineficient, que el sector públic està més del que té, que el sector públic no compleix amb els paràmetres d'estabilitat, quan no és cert, perquè els ajuntaments sempre hem aprovat els nostres pressupostos amb equilibri. Nosaltres no podem generar deute públic. Sempre aprovem els pressupostos amb quadratura d'ingressos i quadratura de despeses. I també és totalment fals aquest debat que han generat entre una administració i una competència. Perquè no és real, perquè en una societat complexa i amb diferents nivells d'administració les competències són compartides i està bé que siguin compartides. I això ho lligo amb la tercera pregunta que formulava en Joan Subirats. El que no és cert és que els carrers s'escombrin dues vegades. No l'escombra l'Ajuntament i després ve i l'escombra el Consell Comarcal. Això és fals. O no hi ha transport públic adaptat que l'Ajuntament faci el viatge una vegada i després el faci el Consell Comarcal. Per tant, no hi ha una administració, una competència, sinó que hi ha diferents administracions que són competents o tenen incumbència amb la prestació d'un determinat servei públic. Clar, això requereix una maduresa i un compromís del conjunt de les administracions públiques i una coordinació del conjunt de les administracions públiques que a dia d'avui no es dona. Els motius, per una banda, doncs, a vegades és la manca de recursos. Altres, és que també estem acostumats a treballar de manera clarament compartimentada i només veure la part que ens pertoca sense veure la globalitat del tot. Clar, en ciutats com Santa Coloma, tenir una participació molt més activa, més enllà de reunir-nos en una taula de planificació per veure si ens tanquen un P3 o no ens tanquen un P3 en el cas d'educació, implicar-nos en el model educatiu de ciutat conjuntament amb les AMPAs i el CRP i els actors pedagògics que detecten problemàtiques i situacions, és del tot vital si volem una educació pública de qualitat. Però també és cert que al final la realitat no és... O sigui, aquesta coordinació és estrictament formal.
taules de planificació i sí, allà doncs, arribem a acords o no arribem a acords, però no hi ha un model compartit del servei. I això jo crec que és el repte que tenim de cara a un futur, no? Però també ens passa molt a nivell de les pròpies administracions. És a dir, aquí el paper de les gerències o dels nivells de direcció és importantíssim per trencar les lògiques compartimentals a l'hora de resoldre els problemes. No pot ser que el responsable d'urbanisme s'encarregui exclusivament en la política de promoció de l'habitatge de fer l'habitatge que necessitem i que no tingui contacte amb els serveis socials per veure quin perfil de persones són demandants d'habitatge i tenen dificultats per accedir-hi. És una autèntica contradicció. És a dir, que no es treballi de manera coordinada o, en el cas nostre, per exemple, amb els serveis de mediació. Com pot ser que planifiquem polítiques d'habitatge sense tenir en compte el servei de mediació, que és qui està cada dia prenent el pols dels nostres barris i de la realitat de ciutat, no? Per tant, necessitem una legislació diferent a nivell de l'Estat que reguli quin ha de ser el paper de les administracions públiques. Aquí, en aquesta reforma constitucional que es parla tant, el paper dels ajuntaments ha d'estar clarament incorporat i s'ha de millorar, sense cap mena de dubte, el nivell de finançament local, perquè això és una realitat flagrant, aplastant, que tots els partits polítics històricament s'han compromès a millorar la finançament del món local, però el món local sempre acaba sent el gran oblidat. Per tant, aquest és un debat necessari, sobretot si creiem en el principi de subsidiarietat. I per altra banda, tots aquells serveis que tenen un impacte clar i meridià sobre el nivell de benestar agregat i també individual de ciutadans i ciutadanes, com és el cas de l'educació, la sanitat o serveis vinculats a les polítiques públiques, dependència, atenció a la discapacitat, atenció a problemàtiques relacionades amb problemes de violència, de vulnerabilitat infantil, si som capaços de treballar de manera coordinada totes els diferents nivells d'administració pública en competència o incumbència i amb els recursos necessaris a partir dels estudis que s'han de fer per abordar aquesta realitat, que a vegades també hem de reconèixer que ens manca l'estudi de la realitat des del punt de vista del volum de despesa, no? Doncs serem més eficients. Eficients no només des del punt de vista econòmic, sinó eficients des del punt de vista dels resultats i també de dignificació del sector públic, no? Que en el rendiment de comptes, a vegades, el rendiment de comptes el deixem de banda i el rendiment de comptes és molt important. Molt bé, doncs moltes gràcies a l'alcaldessa per el seu temps i per haver compartit amb nosaltres aquestes reflexions.